És molt important quan estiguem assentats que estiguem ben recolzats sobre els isquions, sobre la base de la pelvis, i no sobre el sacre, endarrere. Llavors, ens hem de situar sobre isquions, peus ben plans al terra, i un cop en aquesta posició és important que allarguem la columna, com si ens estiguessin estirant de cueta o de coroneta cap al sostre, o un altre exemple seria una miqueta de les orelles, notant que s'activa l'abdomen. Com per agafar referències, també com si tinguéssim un pal darrere l'esquena, estiguéssim ben rectes. Doncs allargant la columna, creixent, anirem movent el maluc endavant i endarrere. Un altre, passant el pes d'isquions a sacre. Això ho podem anar fent al llarg del dia per mobilitzar l'esquena i també per agafar consciència i assentar-nos sobre els isquions, no sobre el sacre darrere. Sempre assentats als isquions. Carme, doncs ara, creixent allargant la columna, molt bé, recol·locant espatlles, et demanaré que et fiquis mans aquí a la pelvis, que agafis aire i al bufar et demanaré que m'aixequis una mica al peu de terra, on anirem alternant, primer un i després l'altre, per mobilitzar una mica la cama i fer control de la pelvis. Seria agafar aire baix i al bufar a dalt. Ok, ara ho faràs tu. I ara farem un exercici per activar la part superior, els braços. Et demanaré, creixent sempre, allargant la columna, que agafis aire i empugis els braços cap en l'aire i al bufar que els baixis. Anem cap allà. Agafes aire, que no se't pugin les espatlles endarrere i a baix, i al bufar baixem. Sempre creixent, allargant la columna, molt bé, notant l'abdomen actiu. Carme, doncs ara provarem d'aixecar-nos, sense braços i amb recolzament de cames i de recolzabraços. Abans d'aixecar-nos, recordem, els peus aniran el més enrere possible, ens inclinarem cap endavant i bufant, pes als talons i ens aixecarem a poc a poc, molt bé, i el mateix farem per sentar-nos, sense deixar-nos caure, amb la força de les cames i que no juntin els genolls. Perfecte. Ara provarem amb les mans. Si no ens poguéssim aixecar, tenim aquesta ajuda, el mateix. I ens inclinem endavant i amb l'ajuda de les mans pugem. I al baixar a poc a poc, ens anem ajudant amb les mans, anem frenant per no deixar-nos caure. I la tercera opció que hem dit seria amb mans, els peus igual, endarrere els talons. Esquena recta, creixent. Molt bé. I igual aniríem baixant amb la força de les cames i si no poguéssim ens podríem ajudar amb els braços per controlar i no tirar-nos. Perfecte.